La plana major del Partit Socialista de les Illes ha tancat files avui a la primera convenció municipal de la Federació de Mallorca. La trobada ha servit per debatre el paper dels municipis a l'hora de tirar endavant un nou model d'economia sostenible. El primer missatge ha estat clar: els ajuntaments hauran de fer sacrificis per sortir de la crisi. Així com veus, han estat rebuts els principals líders del partit que hi han intervingut. Tots ells han destacat les millores conquerides pels socialistes al llarg dels anys per justificar la política de retallades imposada des del govern central. Tampoc no hi ha faltat un rosari de crítiques cap a la gestió del Partit Popular. Però abans de les crítiques, el principal partit de l'oposició hi ha hagut temps per fer una crida a l'esforç. El ministre de l'Interior, Alfredo Pérez Rubalcaba, ha dedicat bona part del seu discurs a explicar als ciutadans les retallades imposades pel govern central. De fet, el dirigent socialista ha dit literalment que aquestes mesures són un sacrifici necessari. Com deim, però, la jornada ha servit per atacar amb duresa les actuacions del Partit Popular. La precampanya sembla que ja escalfa motors. Y es verdad que hemos tenido que hacer algunas cosas muy duras, pero no es menos cierto que si no las hubiéramos hecho, podía haber llegado un momento en el que no hubiéramos tenido dinero para pagar los intereses de una deuda que España, como el resto del mundo, contrajo para intentar evitar que nuestra economía se fuera a pique el año pasado, cuando colapsó el sistema financiero mundial. Yo me callo, me embosco, digo a todo que no digo lo que yo haría, y a ver si hay suerte y la crisis desgasta a Zapatero y llego al poder sin decir ni mu. Eso es lo que está haciendo la derecha, es profundamente insolidario. Se corresponde muy poco con un partido de gobierno, pero está haciéndolo, en definitiva, está sirviéndose de la crisis para llegar a la Moncloa. Eso sí, de pensar en los españoles, nada de nada. Francesc Antich no ha deixat passar l'ocasió. Quan falta més d'un any per a les eleccions, la precampanya ja es fa visible en els discursos. La crisi econòmica està només l'excusa. No mos podem fiar ni el més mínim de cap ni una de les seves receptes. No tenen receptes. Les receptes seves ja les hem provades i el malalt està moridor. És més, segons Antich, el Partit Popular és el culpable indirecte de l'actual situació econòmica. Ara estem patint d'un model improvisat, d'un model que només ha empès especulació, d'un model que ha creat molta de desigualtat i d'un model que ha estat totalment artificial. Per al líder dels socialistes, l'expresident Jaume Matas va ser un mal gestor i per demostrar-ho ha tret del calaix els pitjors fantasmes dels populars de les illes. Palmes, Arenas, cada dia surt un cruïnau. Basta recordar el metro, que se va omplir d'aigua i només havia fet 15 litres d'aigua. Basta recordar com gestionava aquesta gent. Aquesta gent gestionava molt malament. Això sí, quan no posaven la mà al baix, que eren moltes de vegades. Davant això, Antich ha reivindicat el Partit Socialista com a formació progressista i de govern i ha demanat als ajuntaments un sobreesforç davant les retallades pressupostàries. També ha exigit al PP que faci entrar el seu líder, José Ramón Bauzá, al Parlament de les Illes.